dia, veïns i veïns de Casinos. Com vostès saben, ja fa quasi un mes l'Ajuntament va iniciar un procés participatiu per a determinar i demanar opinió al poble sobre en què volia el poble que se gastaren els 1.180.000 euros que l'Ajuntament va destinar en inversions en els anys 2025-26 a través del Pla d'Inversions de la Diputació de València. Doncs es van donar 15 dies per a que la gent poguera votar i ara us passem a presentar els resultats d'aquest procés participatiu. En total han votat un total de 687 persones empadronades a el terme de Casinos, el casc històric de Casinos, el casc urbà de Casinos i les urbanitzacions, Urbanització del Pinar, Cañada de Benito, etc. D'aquestes 687 persones de 16 anys o més, un total corresponen a homes, 277 homes, i un total de 392 persones corresponen a dones. Han votat més dones que homes. En primer lloc, el poble ha decidit que el projecte que més punts ha obtès ha sigut la millora de les infraestructures del poliesportiu, millora de les pistes de tenis, revestiment amb aglomerat asfàltic, valles, línies de marcatge, canvi de revestiment de les pistes de futbol i les de bàsquet del recinte ferial, canvi d'il·luminació, millora del frontó amb aglomerat asfàltic. Este projecte tenia un cost d'execució de 276.859 euros. En segon lloc, la gent ha decidit que el segon projecte que més punts obté és l'ajardinament de 2.000 metres quadrats entre el museu i el futur centre de dia. Ha obtès un total de 3.804 punts. En tercer lloc, s'hauria quedat la reforma i la posada en valor de la cantina del camp de futbol, la creació d'un gimnàs en la planta baixa de la cantina, amb un total de 345.576 euros. Este projecte ha obtès un total de 3.803 vots. En quart lloc, també així, el projecte consistent en revestir el recinte firal del poliesportiu, que tindria un cost d'execució material de 275.000 euros. En cinquè lloc, estaria l'adequació i recuperació de la plaça Major de Casinos, la plaça totalment nova, per un total de 680.878 euros. Este projecte ha obtès una puntuació de 3.436 punts. En sisè lloc, hauria quedat ja la urbanització del carrer de la Rambla d'Artàs, amb un total de 3.342 punts, i este projecte costaria 569.900 euros. En setè lloc, estaria ja el canvi de la xespa homologada en el camp de futbol amb sistema de drenatge que, segons els preordinats, tindria un cost d'execució material de 233.085 euros. I este projecte ha obtès 3.285 punts. Ja en penúltim lloc estaria l'espai de calistènia del poliesportiu, que tenia un cost de 50.000 euros, havent obtès 2.851 punts. I ja per últim, el projecte que menys punts ha obtès ha sigut el projecte de reforma del Saló d'Artes de l'Ajuntament, que tenia un cost de 50.000 euros i ha obtès 1.858 punts. Estos són els resultats del que la gent ha votat. Agrair la participació de tota la gent de 16 anys o més per aquests resultats, i ara toca valorar en l'oficina tècnica aquests resultats, que són els que evidentment hem de seguir a l'hora d'aplicar aquest pla d'inversions de la Diputació, en el que Casinos té adjudicats 1.188.000 euros per als pròxims 2 anys, i haurem de seguir, evidentment, el manament popular en funció dels projectes que la gent ha prioritzat en els primers llocs. Moltes gràcies.